Pere Vallès busca les empremtes que l'home deixa damunt del territori i ens les acosta amb l'exposició Empremtes d'autor, una obra que agafa parts de plantes arquitectòniques i les reinterpreta en forma d'escultura, pintura o mòbils. Segons l'artista, són empremtes deixades sobre el territori on ha viscut, on els colors i les formes prenen un sentit concret i significatiu. El meu treball, diguem-ne, el que faig és establir el diàleg amb la forma que ja recullo, que és l'empremta que hem deixat els homes al damunt del territori, i a partir d'aquí la forma és el que m'explica les necessitats que em té d'expressió. O sigui, em serveixo d'ella mateixa per tal de manipulant-la i interferint-hi especialment amb el color, doncs de treure'n aquest resultat plàstic, que és el que faig. Aquestes creacions són les que es van inaugurar divendres a la primera planta del Museu Arxiu Tomàs Balvei en l'acte de clausura del cicle de Cardedeu amb l'art vigent d'aquest any. Durant l'acte es va presentar l'obra i tots aquells que hi van voler assistir van poder gaudir de les coloristes creacions de l'artista, tot de gust en cava i ratafia. L'exposició de Pere Vallès, feta a partir de plantes arquitectòniques d'arquitectes com Carles Ferreter o Anna Bofill, serà al museu fins al dia 29 de gener.